cerca de grabar vídeo. 3. Detener grabación de vídeo. Habla desactivada. Hola, què tal, família? Com esteu? Aviam, fa uns dies us vaig dir que us penjaria una cançó, vaig fer una història al Facebook perquè ho vaig trobar com es feien així, fent com a canalla, jugant, i vaig dir que us penjaria una cançó del meu disc Distàncies curtes, que és la primera que obre el disc, que es diu Si et quedessis, i han anat passant els dies i no ho he fet, i molt malament, i us ho faig ara. Pròximament properament hi haurà Nadala, i serà una Nadala espaterrant, perquè és molt bonica, és una Nadala que no és meva, ja us ho explicaré això. L'he recuperada, en fi, és una història que ja us ho explicaré. Això, que la cançó es diu Si et quedessis, i que, sisplau, si no esteu subscrits al meu canal de YouTube i ho voleu fer, jo seré molt feliç, i vosaltres també, perquè us aniran arribant més cosetes com aquesta. Sigui que si ho feu, serà meravellós, això. Gràcies, molt amables. Aquell fred d'Islàndia no ha fet canviar aquell somriure deliciós que vaig conèixer fa algun temps. Aquell fred d'Islàndia no ha congelat cap de les meves esperances de poder estar al teu costat si tu et quedes més temps. Faria un cop de cap per poder estar amb tu. Faria un cop de cap per estar al teu costat. Tu i jo encara no ho hem provat, que potser ens en sortim, que la llei de la química sembla que avui ens va a favor. Que tu i jo encara no ho hem provat, que potser pot funcionar-nos, que la llei de la física sembla que avui ens va a favor si tu et quedes més temps. Faria un cop de cap per poder estar amb tu. Faria un cop de cap
poder estar amb tu. Faria un cop de cap per estar al teu costat, per estar al teu costat, per estar al teu costat. Per cert, si algú vol sentir aquesta cançó amb banda i amb bateria i amb baix i amb guitarres i això, ho podeu trobar tots els meus discos a l'Spotify, a l'Apple Music, i em sembla que les gasolineres al costat dels xistes de l'Eugenio també. No, que això és broma. Això de les gasolineres és broma, l'altre és veritat. Una abraçada per tothom! Ai, que no hi arribo. Habla activa. 6. Detener. Detener grabación.